Bueno, la meva trajectòria com a traductora és bastant heterodoxa, és a dir, jo no m'hi he dedicat mai deliberadament a voler traduir, no? De fet, em vaig posar a traduir d'una manera una mica, no occidental, però és a dir, jo havia estudiat xinès, vaig començar a estudiar a l'Escola Oficial d'Idiomes, crec que va ser el primer any que van començar els estudis de xinès, devien ser els anys 82 o 83, la primera vegada que s'estudiava xinès. Llavors, vaig fer els 4 cursos i, de fet, més que l'idioma sempre m'ha interessat més l'art xinès. El que passa que al cap d'uns anys, de bastants anys, jo anava llegint de tant en tant en xinès per no perdre una mica el que havia après, i practicar-lo el practicava poc, perquè el parlo molt malament, simplement perquè no tinc ocasió de practicar-lo, llevat de quan he estat a la Xina o he parlat amb xinesos, és a dir, el parlo fatal, entendre's. Això sí, llegir, he acabat podent llegir i prou bé. Llavors, recordo que vaig fer jo diria que eren els anys 90, em sembla, vaig fer un postgrau a la Pompeu Fabra de llengua i civilització, que em sembla que era, i per no perdre, vaig pensar que era una manera de repassar una mica l'idioma. I quan vaig acabar vaig pensar que no podia deixar perdre i em vaig posar a traduir família com un exercici. Llavors, quan vaig haver-lo traduït, jo no va ser intenció de publicar-lo en absolut, no? Recordo que li vaig comentar amb un professor de Guangzhou, que és conegut d'uns coneguts meus xinesos, se la va mirar i em va dir: home, això podries publicar-ho, podries mirar que t'ho publiquessin perquè està força bé. I ja et dic, la meva idea no era aquesta. Llavors, a través d'uns amics xinesos que són amics de la filla de Pagin, em van dir: home, si vols li podem demanar que si et pot donar els trets de traducció, i me'ls va donar gratuïtament, la filla de Pagin. Llavors, Viena es va interessar per la novel·la, és a dir, no, em van dir que potser Viena m'ho publicaria, els hi vaig anar a portar, els hi va agradar molt i així és com va sortir família, d'una manera una mica no deliberada, no? Llavors, al cap de poc temps, d'un temps, Viena em va proposar de fer nits fredes. Me la vaig mirar, vaig veure que m'agradava i la filla de Pagina em va tornar a donar els drets de traducció. I vaig fer nits fredes. El que passa és que de moment no tinc... Penso que s'ha acabat aquí la meva carrera com a traductora. No. Jo tinc una altra feina. Tot això és al marge de la meva vida laboral. Tot això és fet amb hores lliures. Llavors, potser ara tinc més ganes de fer altres coses. M'ha agradat molt traduir, m'ho he passat molt bé, i sobretot perquè he après molt xinès, però també he après molt català, la veritat. Que en sabia poc xinès. En sé molt poc. És a dir, que he estat depenent molt del diccionari, per entendre. Els dubtes me'ls han resolt, quan he tingut dubtes me'ls han resolt nadius, sí. He preguntat, això és així, perquè tenia dubtes de si estava traduint correctament segons què, sobretot per qüestions de context de l'època, saps? Conec prou la cultura xinesa fins al punt de... Alguns dubtes sí que tenia, no?
I després, completant el coneixement de Pagina, llegint sobre ell i sobre l'època en què transcorren les dues, tant una novel·la com l'altra, no? O sigui, situant-me en el context històric del moment en què van ser escrites les dues, per no cometre errors d'això, de context, no? Família, perquè va ser la primera i perquè no havia traduït mai cap novel·la ni família. Nits fredes va ser relativament... no relativament fàcil, va ser difícil, però no em va suposar un gran... Moltes dificultats no em va suposar moltes dificultats. Traduir-la no, però que m'agradés el que havia traduït i trobar en la meva llengua la manera d'expressar-ho en català, això és el que em costa més, no? No ho sé, molt fàcil i molt amable, és a dir, en Viena ha estat tot molt fàcil, la veritat. La Isabel Monsó, que és una persona que he tractat de Viena, una persona encantadora, i res, al contrari, tot han estat facilitats. Molt bé, cap problema. La veritat és que no tinc cap mètode ni sistemàtica, no? És a dir, no vaig llegir la novel·la prèviament, sabia de què anava, però no la vaig llegir. O sigui, anava traduint a mesura... O sigui, no... M'han proposat de fer família en castellà. I de fet ho he començat a fer i també estic molt contenta de... Això m'ho ha proposat Libros de l'Asteroide. El que passa que estic pendent de que la filla de Pagina em doni els drets, que suposo que sí, no ha d'haver-hi problema. I de fet ja ho he començat. Fa molt temps les havia fullejat, molts anys. Recordo que vaig fullejar una... que em sembla que de les edicions de llengües estrangeres de Pequín. No recordo, ni la vull trobar ni la vull buscar, perquè no... No sé, no recordo si em va agradar o no em va agradar. Perquè com que tampoc tenia interès en aquell moment per traduir-ho, no... Suposo que podria buscar-la i mirar a veure què, però no ho faré, això no ho faré ara. De fet, si ara hagués de fer alguna cosa, m'agradaria acabar la trilogia de família. Saps que és una trilogia, no? Quasi per curiositat. De fet, fa poc em vaig estar mirant la següent, que és Primavera, i continua amb la història de les dones de la família, saps? I jo vaig pensar, mira, vaig llegir 10 pàgines només, no? Però vaig pensar, mira, si tingués temps, o sigui, amb molt temps per endavant, m'agradaria arribar-ho a acabar. Vaig buscar i no està traduïda a cap idioma. Em sembla, Vaig fer una cerca ràpida per internet, però d'entrada em va semblar que no... No sé, és que m'agafes així... Les subordinades... El tema de les subordinades... Puc estar una hora a veure com ho arreglo tot allò, no? És a dir,
Com ho transformo en una subordinada que nosaltres... Com enganxo tres frases amb una subordinada nostra, no? I després hi ha un tema que jo ja no sé si és propi, és a dir, hi ha una... A veure, com t'ho podria dir? I és que això ja és un... Jo no sé si és una característica de Vagin o de la literatura d'aquella època, d'aquell moment en què es comença a escriure la novel·la a la manera, diguem-ne, occidental, no? I és una certa pobresa de lèxic pel que fa als adjectius, per exemple, la repetició exagerada del mateix adjectiu que te'l trobes 20 vegades en una pàgina, no? Sí, home, cada vegada hi ha més cosa, evidentment. Per mi, la del Carles Prados, sí, la traducció de l'Oxun, jo trobo que està molt bé.